Anem a fer xivarri, de Miquel Porter Moix. Anem a fer xivarri, tabola i barrila. Anem a armar la gresca, gatzara o soroll, fins que desperti la terra dormida, fins que retrunyi la bola del món. Anem-hi tots plegats al caient de la tarda i fem que duri fins al primer sol, que la nit s'ompli de crits i rialles, de passos i ritmes que trenquin el dol. Oh, tu bressol, herba mullada, pedra gastada i l'aigua clara del rierol, dóna als teus la força oblidada.